Movem Tortosa reclama a l'equip de govern la millora de diversos carrers i camins del terme municipal. El seu portaveu, Jordi Jordana, acusa que l'estat d'abandonament és el resultat de la deixadesa per part del govern municipal en algunes zones de la ciutat. A més, assegura que els veïns i veïnes ja fa temps també que ho reclamen. Hem anat a veure, no?, durant aquestes últimes setmanes per a demostrar, pues, també en imatges, no?, que no són crítiques infundades per part de la ciutadania, sinó que realment la deixadesa i l'abandonament que pateixen molts d'aquests camins fa anys que se produeixen. En aquest sentit, per exemple, tenim aquí les fotografies del que és el camí de la travessera, on se poden veure perfectament diferents clots, esborranys. Tenim també, per exemple, a la zona de Remolins, el que és la Costa del Celio, també una costa on passen molts de vehicles perquè hi ha moltes vivendes i que també es troba en mal estat. Les fotografies permeten veure el que es permet, però que realment és molt el mal estat en què està. Tenim també aquí diferents camins, en aquest cas al Coll de l'Alba, al camí de l'Alentà, on aquí sí, clarament, en aquesta fotografia també podeu veure com està totalment deixat, no?, i l'accés i l'esborrany, els esboranys que hi ha en quant a la pavimentació. Tenim un dels camins segurament pitjors que en aquest moment se troba al terme municipal de Tortosa, que és el camí de la Font de Gràcia. També reclamen la millora del camí del Barranc del Rastre, el de Tortosa al Perelló, el camí de la Mola de Porquera, el Barranc de les Monges, el camí de Salvaaigües i el camí de Fullola, així com també el camí de Favaret. Critiquen també el deteriorament i la falta de senyalització en aquests camins. És evident que la Glòria ha agreujat el mal estat d'aquests camins, però la deixadesa ve de molts anys. Per exemple, el tema de la senyalització és evident que no té absolutament res a veure el Glòria. I a més, moltes de les queixes i reivindicacions que des de Movem Tortosa hem anat recollint durant aquests últims mesos són d'abans del temporal Glòria. Per tant, el temporal Glòria li ha afegit un plus al mal estat, però la deixadesa ve d'abans. Una altra zona que asseguren cal millorar és el barranc de la Llet al barri Sant Llàtzer per manca de paviment que fa, diuen, que els vehicles no puguin accedir a la ciutat de manera digna.